efectivamente. Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts, aquí estem. ¿Se me escucha todo bien? Se'm veu? Perquè, clar, aquí m'han ficat un munt de cosites. Arnau, tot ok? Tenim Arnau i Luis Blaine una altra vegada en los controles. Com veieu, aquí tinc 3 micros a mi alrededor. Vaig una mica cap aquí. Vaig a ficar les ulleres, si no us importa. Quanta gente mirándome hoy, A veure, benvingudes a la festa de carnaval de golfes. I avui ho passarem molt bé. Hi haurà pluma, que ja la tenim. Hi haurà cervesa, efectivament, que també la tenim. I més coses que ja aniran sortint. I tenim 3 convidats / convidades maravillosos. Maravillosos. Y aniran entrant un a un con su respectiva música, con su respectiva entrada triomfal. Comencem! Jo, quan em va dir com venia, vaig dir, bueno, igual me tiro al suelo, pero arriba la Guardia Civil, Arnau, que entre Toni. ¡Presidente, coño! Ah, no, perdón. Perdón. Hola, Toni de coll a la bota, Bona nit, ¿qué tal, ¿Qué tal? Tricornio te sienta bien, Me sienta bien el tricornio. Creo que lo debería usar cada día. El castellano, perdón. Sí, el catalúfono, Catalúfono, vale, bueno. Arnau, anem a per la segona convidada i estic molt contenta perquè jo volia que vingués abans, perquè és una superestrella i avui havia d'estar Mega Pubilla. Arriba! Que maco, nena, quan això preciós, nena, Perdoneu, mira, la volta al ruedo, com la plaça de toros de Tarragona. Hola, bona nit! Ai, mira, que estic contenta de ser aquí. Hola, soc el meu públic de Tarragona. Que fidel, que contenta. M'encanta. Me gusta así un poco así, como el naranjito del año 82. Sí, no, i de Ciutadans una mica, no? No, nena, no, jo no soc de dretes, que són dolents aquests. No, perdona, per la dreta. Què tal, Què tal? Estic molt contenta, oi? Que heu renovat tot això, feia temps que no venia. O sigui, el que passa que Mega Pubilla ara mateix no, però igual més endavant t'hauràs de ficar els cascos, perquè igual hauràs d'escoltar, Ah, vale, jo me'ls poso, a veure com me'ls poso. Clar, ara mateix no cal, Bueno, no cal, després però bueno, anem a pel tercer convidat. Estic molt contenta perquè està nerviós, perquè ell és com el rei del carnaval, sobretot de Radio Ciutat, i avui està com a convidat i no sap la que se le viene. Adrià Recasens, el rei del carnaval, periodista de Radio Ciutat. Ole! El carnaval! Ai! Espera, que fico més cap aquí, perquè així os espaiáis. Perquè, clar, usted, senyor Guàrdia Civil, i Adrià, no teniu beguda. Mega Pubilla ha sigut llesta i s'ha ficat allí su vasito. Aromes de Montserrat, nena, que van molt bé per la garganta. Home, això sempre. Es que de servicio no podemos beber agua. He de dir, bueno, ¿estás seguro de eso? Pero ya está fuera de servicio, Es verdad, ¿qué hora es ya? Ya es tarde. Es tarde. Entonces ya está. Antes de continuar, quiero decir que tenemos un azafato. Avui per ser... Avui tenim un azafato, Ai, que com el 1, 2, 3, tu! Efectivament, així que quan vulgueu alguna cosa, aixequeu la mà i ell Però entra, qualsevol cosa. Bueno, tu intenta-ho. Que bé, tu! Intenta-ho. La màgia de la ràdio, tu, i del Twitch. Com se diu això, nena? És que és molt modern. Twitch? Ai, que és modern. Això és modern, sembla un és KitKat, modern. no? D'allò, Sí, un moment... Twitch. El momento de Twitch. Pero que nos están viendo. Sí. Home, esto Pero para toda la ciudad este de programa Tarragona lo ve y todo el alguien. mundo, Lo ve. Bueno, lo ve gente, cuidado. Saluda a tu madre si quieres. Si quiere decir algo... Todo por la farra. Todo por la patria. Todo por la patria. Qué bonito. A ver, antes de continuar, yo he preparado una música. Me has puesto una música y todo. Me voy a quitar el tricornio momento. el tricornio. Arnau, la música emotiva esta. La tenemos. No, muy rápidamente, es algún momento muy rapidito del personaje este que nos hemos creado
No, yo hace unas semanas que me sucedieron una serie de cosas en mi vida y que afectaron a mi salud mental, y quería aprovechar estos minutitos muy rápido para desestigmatizar los problemas de salud mental, ¿vale? Yo quiero desde aquí hacer un llamamiento a la gente que se encuentre en una situación similar a la mía, para que no se quede en casa, ¿no? Que parece que tenemos el estigma de que una persona con problemas de salud mental tiene que estar en casa o llorando por las esquinas. No, tenéis que hacer cosas que os hagan sentir bien, y que os hagan sentir a gusto, y eso es lo que estoy haciendo hoy aquí, que lo comenté incluso con mi psicólogo, y eso es lo que estoy haciendo aquí con la meva pubilla, con Adrià y con Laura Rovira, de la que les agradezco muchísimo. Gracias. Ay. ¡Viva la patria, tú! Claro, es que al final, Golfas, receta mèdica, Receta Golfas. para el cuore. Tot el que sigui cultura, nena, i tot el que sigui així motivació, tot és bo, nena, tot és bo. He de dir una cosa, perquè a Golfas és així, jo no sé on conya estic connectada, que no escolto res. Voy a ver si mis auriculares están conectados. Yo no me los pongo. ¡Terrorista! Esto se llama un ataque gratuito, ¿eh? Yo no me los he puesto porque soy sorda. O sea, ya no me Això los... estava preparat? Segur. Ai, que bonito, Carnaval. Arriba està el senyor Ramon i el deixa sordo. Lo bo que no estava preparat, ara sí... Bueno, no sé on estic connectada, pero me voy escuchando. Que baixi el volum, però de on? Si no sé on estic connectada. Dels botons, nena, dels botons. A veure... Dejan presentar a cualquier becario, de verdad, ¿eh? És que... Ui. Sí, no? 1, 2, 3, Al provant. meu programa aquestes coses no passen, Ja està, La veritat és que molt malament tot, A veure? Hola. Ara bé, no? He baixat tot. És que no sé qui tenia a tope aquest auricular. Dicho esto... Bueno, Adrià Recasens. Toni, ¿qué? Que no sé el teu cognom. García. García. Oh, mira, es que hay muchos Garcías en toda Muchos Cataluña. García, bueno, és el Sí. cognom és comú, no? Sí. I Megapubilla. Maria Lluïsa, per les amigues, La Maria perquè me la fumo i la Lluïsa perquè me la prenc amb infusió. Són herbes medicinals, totes. Efectivament, tot. Expliqueu-me quina és la vostra relació amb el Carnaval, perquè por algo estáis aquí. Començo jo? Bueno, doncs jo... Vinga. Començo jo, les senyoretes primer. És que soc verge encara. Bueno, jo va ser per gràcies a la colla de Color Fantasy i els de Nou Ritme, que em van convidar a presentar la primera gala que es va fer... Aquí ya tenim una banderada de Color Fantasy. No, porque aquí vamos a luchar, Vamos a luchar. A mi em van contactar perquè presentés la primera entrada del Rei i la Reina a l'any 2019, i l'organització em va veure presentar l'acte i em ho vaig passar molt bé, i la sorpresa va ser que l'any 2020 em van fer una trucada i em van proposar ser la presentadora oficial de la gala de disfressa d'or d'aquí a Tarragona. Jo pensava, bueno, Tarragona, com que he conegut els d'aquí al costat, aquí els de Reus, dic, bueno, deuen ser 4 comparses i 4 coses. Però, mare de Déu, el dia que vaig entrar, a part de les reunions que vaig tindre amb l'organització, quan vaig entrar a la Terracot Arenal aquesta que teniu aquí, al TAC, que en dieu, mare de Déu, quina professionalitat, però mare de Déu, que jo no pensava, primer l'harmonia que hi havia, la germanor entre comparses, i després no havia sapigut, ni havia previst la magnitud que tenia el Carnaval de Tarragona. Jo tinc 2 preguntes amb això que has dit. Llavors, Tarragona, molt millor que Reus? Tarragona molt millor que moltes de Catalunya. Efectivament, i que Reus sobretot. Bueno, Reus és un altre tema. No la conec gaire a fons, però... Un altre tema. I vas veure molta germanor i no competència? Cuidado que se pica mucho, Jo va ser una sorpresa molt maca perquè el previ assaig que vam fer general va haver, bueno, hi ha el típic pique, és normal entre comparses, és que... Apunyalades entre amigos. Apunyalades no, eren coses supernaturals. Però sé que hi va haver germanor perquè sé que comparses vam tindre problemes i entre algunes, no totes, algunes van oferir-se a ajudar a solucionar els problemes als assajos generals. I vaig ser molt feliç, a part que l'Adrià em va convidar també Adrià Recasens, sempre imatge del Carnaval. Sí, imatge del Carnaval. Carnaval de Tarragona sense l'Adrià no és el mateix. Efectivament. I ara sóc fans number 1 del Carnaval de Tarragona.
Com ha de ser, no? Por su pluma, por su brillo, per la seva professionalitat. És que és una magnitud gegant que no m'ho imaginava i em vaig quedar com un nen petit quan entra en una botiga de joguets. Vaig quedar així, bueno, vaig obrir la furgoneta a veure si m'entraven les plumes a dins abans de marxar. Era una fantasia, era pura fantasia. I ara ja, fans del Carnaval de Tarragona... Fan, que me voy a aterrar a Coarenal fins que no em tornin a fer presentador oficial de la... Ostres, pues, a veure si l'any que ve, no? Perquè aquest any... Bueno, el que sí sé és que l'organització tenen que cada any volen que sigui factor sorpresa. Llavors ja... Bueno, però és també sorpresa que repeteixis. També podria ser. També, home, més sorpresa que això. Bueno, tendremos que sobornar, ¿eh? Farem unes quantes paelles populars. Aquí sobornem, no passa. Señor Toni. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Pues mira, mi vinculación con el carnaval viene por la Colla a la Bota. Esta colla satírica que, bueno, ellos dicen que son satíricos, pero en realidad lo que son unos chapuzas, y como no son capaces de hacer un disfraz acorde con el nivel del carnaval, pues le ponen el apellido satírico. Yo lo que hago más en la Colla a la Bota es controlar, porque aquello es un despropósito. Aquello es un despropósito. Funcionarios, Mossos d'Esquadra, putas. Uy, aquello es, qué nivel, ¿no? Aquello es. ¿En serio? ¿Dejáis entrar Mossos de Cuadra? Sí, no hay filtro, Claro, como son tan pocos, recogen a quien sea que quiera salir. Sí. O sea, usted está ahí a poner orden, vaya. A poner orden. Pero sí. va a todos los actos que se van a hacer, ¿no? A todos los actos para de la controlar. Bota. Para controlar. A todos los actos, a todos este y cada uno de los año actos. reináis y todo, cuidado. Este año, bueno, está por ver porque el miércoles parece ser, esto como Ucrania y Rusia, parece que el miércoles podría haber una revolución en Tarragona y la Bota podría acabar haciéndose con el reinado. ¿Qué dices? Uy, qué piques, ¿no? Esto es como Dona Morbillo, como un Sálvame, ¿no? Sí. Com un Sálvame, però els carnavals de Tarragona. Bueno, però Adrià Requesens, imatge, veu, essència, corazón del carnaval. Tu això ho sabies? Home, clar, aquest any la sàtira doncs, fa com un cop d'estat, perquè ja sabem que el regnat sempre són les comparses que han guanyat l'anterior carnaval, i aquest any la Bota, que és l'última que va quedar el 2020, passa a primera posició i regnat. Si això ens passés a Eurovisión, pues joder, pues ens aniria bé, Nos va a faltar mucho llegar a Eurovisión, cariño. Ja, la verdad que sí. Los últimos serán los primeros. Efectivament. Ja que parlo d'Eurovisió, molt ràpidament, Chanel, ¿bien? ¿Mal? Bueno, maca, massa prima. También es verdad. Bueno. A usted le gusta. No está mal. No està mal. Està bé. Jo era més de Rigoberta. Efectivament. És que tothom diu que m'agrada molt el missatge. Lo que passa es que siempre buscan lo comercial. Y llavors todo el mundo se enfada porque han cogido lo comercial. La pobra nana té una carrera molt llarga artística perquè ha estudiat als Estats Units i tot, és ballarina professional, ha fet teatre, l'hem tingut aquí a Espanya, ha fet teatre i esclar, i tot jutjant a la pobra noia. Les bones paraules que has dit abans, aquest acoso por las redes sociales es muy malo, Esto no. Que no té la culpa la noia, és que clar, la gent critica molt l'elecció del jurat, la puntuació... Pero es que, esclar, sempre mai se sabrà com vota un jurat. Mal. Y cabe decir que Chanel está en los rankings estos que hacen eurovisivos los eurofans, está entre la segunda y tercera posición. Bueno, ya veremos cómo queda, porque vaya a España. Bueno. No, perdón. ¡Visca la moreneta! Bueno, Santa Tecla. Me voy a preparar por si tengo que ¿Te vas a fer un striptease ara? Bueno, podria, D'aquí un rato, igual sí, perquè m'està agafant calor, amb aquesta disfressa. Bueno, això serà un programa de carnaval, de fiesta, alegría, pluma, i us he preparat varios jueguecitos. Jueguecitos, efectivamente, jueguecitos. Quin perill, El primer és molt fàcil. El primer és un joc musical. Llavors sí que he de fer això. Avui, sí, us he de ficar els cascos. Espero que tots estigueu connectats. Sí, ara sí. Anem a comprovar-ho tot. Bueno, no em fio, a veure, parla Arnau per saber si estem connectats. Jo sento però una mica fluixet, però sento. Hola. Ei, què tal? Com estem? M'escolteu? Sí, es connecteu. Arnau Curto a los mandos, el DJ número 1 de Tarragona. DJ Curto in sessió. Efectivament. I serà qui ens fiqui, us ficarà segons de cada cançó i qui ho sàpiga d'aixecar la mà. Bé. El primer que aixequi la mà, Arnau, que tu també tienes ojo ahí para verlo,
pues, podrà contestar. Així que comencem. Ni idea. Totes són cançons de carnaval, no? Ya llegó el carnaval, però no sé de qui és. No? No sé de qui és. No sé. Igual és d'aquest... el de la maionesa. No? O el Georgie Dan. Igual és el Georgie Dan. Són varios. Ah, són varios. Ah, no serà la dècada prodigiosa, no? No? No. No seran de OT, aquests, però com que eren varios. Bueno, pues no vas malament per allí, Ai, espera, com es deien? Fórmula abierta? Molt bé! Ai, mira. Fórmula abierta, ya llegó el carnaval. Ay, que Molt estoy bé. contenta. Ella sola, a ver, por Ay. favor, Adrià. Es que Toni. si haces preguntas trampas, llegas al lugar. Efectivament. Vinga, següent. Hola, Boyusaba, ¿cómo te estás? Que vengo con si con sa. Vacilando! Però què passa aquí? Baila conmigo, pana. Por aquí. Aquest és brasiler. Aquest és brasiler. Parla, no sé, entre brasiler i portuguesos. Sí, no? Sí. Alabaré. No. No sé. L'Adrià se la sap, però no. Però no Segur sé- que és calvo no sé perquè què. són d'aquests que fan reggaeton d'aquest Però farato. No el grup. La de... Carnavalera. Carnavalera, però no sé com se diu ell. Habana Delirio. Habana, no, delirio tenemos todas, hija. Sí. Uy, molt bona mi manera de música. Vinga, la tercera és superfàcil, A veure qui és primer. Celia Cruz. Hombre, la reina del carnaval, A tu. veure, una està guanyant, Oi. però Nos vaya. está arrasando, Celia Adri. És que tengo carrera, nena, les La vida mitges... és un carnaval. Home, la vida és un Vinga, carnaval. la següent també és fàcil. Igual Espera, l'Adrià me voy de a callar. casa ens la treu, Ara me callo. Vinga, va, a veure què tal. Aquesta és la de la Llorena. Que sona el programa de Carnaval. Efectivament, el programa de cobertura de Carnaval. Llorena en Carnaval. La última, señor Guardia Civil, igual es su oportunidad, Endavant. És carnaval, però no sé com s'ha... ¿Qué te he dicho antes? De Jordi Sí. Dan. Esta suena Que la también que- en un programa de... Sí. Que no tenim el Georgie Dan, un homenatge des d'aquí. Un homenaje, sí. He Será agafat tot de la eterno. lista de reproducción de cobertura de Carnaval, venga. Sin su barbacoa no Ja no haremos sé nada. Efectivament. sin només faltava identitat. Maluma ja. Una cosa, no, ho he pensat, però dic, és que fàcil. només te la sabràs tu, home, ha guanyat una mica mega pupilla. Sí. Que tengo una cena en el Ritz amb el senyor Romà. Ai, que és molt maco, Salut a l'alcalde de Tarragona, És Però molt com li has maco. dit? Però com li has dit? Romà. Senyor Romà. Senyor Romà. Jo li dic el cognom un directament. Vale, següent jueguecito. Us porto un quiz carnavaler. Ui, M'encanta la cara que... Què és un Què és això, nena? És que jo soc A veure, molt antiga, sabeu de carnaval o no? Home, Sabeu alguna de co- carnaval de Tarragona o no? Bueno, aquí m'has pillat a mi, que fa molt poc que visc per aquí a Tarragona. Cuidado, nena, pues potser en aquest et perds, A veure, Música pues- de concurso, Arnau? Sí. Vinga, va. Faig preguntes i és molt fàcil, l'heu de respondre. Hasta aquí la explicación de esta sección. Oh, que ràpido. Vinga, va. Primera pregunta. Quina és la comparsa que ha guanyat més rues de carnaval a Tarragona des del 2006? M'encanta. Alumno aventajado. Home, és que és alumne Al igual no avantatjat. l'encerto, A veure, per què? Bueno, digues. Nou ritme. Sí, però Però empatada... no, la que més, has dit? Sí, sí. No? La que més... Des no. del 2006. Ah. Nou ritme, empatada amb Aquí hi ha Marro. Ah, ostres. Las dues han guanyat dues des de 2006, Ah, que vale. son datos oficiales que nos proporciona el Ayuntamiento de Tarragona desde su web. Ah, pues entonces seguro que no son ciertos. Bueno, gracias por todo. Vale, següent pregunta. Quina és la comparsa més antiga de Tarragona? Bueno, que té més anys d'història. Ai, és la que es van jubilar, no? Els que van... Com es deien? Aquí hi ha marro. són Aquí a els Marro, no? Aquí hi ha Marro? Aquí a Marro, Però podria jo ser? crec que la vota, potser, no? Jo estic esperant una resposta. Digues. Jo la colla la bota. Jo també crec que la vota. No ho sé, estic molt out amb Out. això. Jo... Segons informacions que jo he vist, la colla la vota. Molt Ah. És bé. que aquí hi ha Marro, Des Aquí de hi ha quin Marro any? es va Des de jubilar. quin any? Des de quin any? No, això no ho he Ah, pues Això nena. t'ho digui ell. Home, mare de Déu, senyor. La tenim aquí, una colla la bota. 37 años.
37. Hòstia, quasi com el Carnaval, que compleix 40 anys, Quasi no? com jo. Quasi. Que ets jove, nen, sí que ets jove, Jo tinc 35. Següent. Quina és o quines són les més noves, les comparses més noves, més recents? És més d'una, ja us he dit una pista. Magic Dansa, Ahà, Platinum, ahà. Spectrum, Spectrum. Us falta alguna, eh? Aquí vostè, no esteu dient, eh? Pot ser la... Ai, l'Espectrum has dit? Ai, és que estic perduda, Jo amb els noms soc molt dolenta amb els noms. recapitulemos, Spectrum, Platinum, Magic Dansa... És una filosofia de vida. Com comença? Lletra? Comenta... Calla, a ver, espera un moment, perquè la zapata está chivando cositas, No, es verdad eso, no es verdad. Comença amb C, de casa. Sí, de casa. Carpe diem. Correcte, Carpe Diem. Ai. Efectivament, una filosofia de vida. Vinga, va. Qui ha guanyat més disfresses d'or des del 2006? Recordemos los datos que nos proporciona el ayuntamiento. Llavors és la companyia que està en la He de dir que a mi m'ha sorprès, eh? Sinus Sport? Color Fantasy. Color Fantasy? No, Som-hi serem? no. M'ha sorprès molt, però segons les dades de l'Ajuntament és aquesta, Pues Alguna més que vulgueu intentar? la Platinio? No. Disc 45. No. La resposta és Ai. Veïns de Riuclar, l'associació de veïns de Riuclar. No me... Arriba los barrios! Ai, mare de Déu, senyor, però sí que s'ha de fer... Per dos, vull dir que les altres, per exemple, Aerodance, Chromatic Fusion, Sinus, Albada, Mixtra, l'Apartat de la Ballaruga i Som-hi serem han guanyat una, des del 2006. I veïns de Riuclar, dos. O sea que ha estado bastante repartido. Una. Sí, la veritat és que la disfressador, la veritat que sí, però a mi m'ha sorprès, Veïns de Riuclar, no sé de Sí, què sí. anaven. Arribats a aquest punt, miro a l'Adrià Requesens. Perquè, clar, espero que sigueu cobertura carnaval que ho presenta Adrià Requesens, perquè, com hem dit, és l'essència, el cor del carnaval, i ell, una de les coses que fa és una broma telefònica. Vaya. Ell li demana a la gent M'ho havia pensat. que truqui i faci una broma telefònica. Llavors, jo com sóc una persona bona, bondadosa, et dono opcions. Clar, jo primer he pensat, per exemple, Quim Espinosa, el jefe de la ràdio. Després he pensat també Eduard Virgili, que és el presentador barra director, no?, de Carrer Major, el magazín d'aquí de la ràdio de Tarragona. I si no, algú de Carnaval que penseu vosaltres que pot trucar i fer la broma. Però i què hem de dir? Què hem de fer? Depèn de la persona que Hem de diguis. trucar una persona nosaltres? Ell ha de trucar una persona i fer una broma telefònica. Ajudeu-me a veure què pot ser. Va, l'Eduard. A l'Eduard Virgili, el veus, Que li no? agrada la disbauxa, la xirinola. I què podem fer? Parlo jo amb ell? O Adrià, pots trucar-lo tu i dir, mira, Vale. és que tinc algun problema i que li expliqui la mega pubilla. Un problema. Un problema? Ha de tenir un problema? Vinga, va. Eduard Virgili, A veure si l'agafa, Periodista seriós. Quants anys té, Eduard Virgili? Pues jo crec que un parell menys que jo. Bueno, no, o sigui, als 30 no arriba, no? Sí. Sí, però com a molt uns 30. Però sembla que tingui 60. Oh. Així que és possible que estigui dormint. O encara estarà a la ràdio. Em esperen que no, Però què li diràs? Va, què li direm? Què li diré? fem una cosa. Què li diem? Va. Digue'l que preparem unes cites cegues. Només per la veu. Vale. Vale? Una cita Que cega. algú que et vol conèixer... Sí. Mira, que és superfan teva i que... Sí. És un exvedent de la Catalunya. I mira, que avui he quedat amb ella i mira, que Que m'ha sento, insistit. Eduard, però és així. M'ha insistido. M'ha insistido. Va, truquem. Manos libres. Se sent bé, Cucut. ¿Sabes de lo que quiero? Me parece que se va a La tarjeta quedar. del hormiguero. Ui. Vale, tinc una altra opció, que és trucar a Quim Espinosa. I dir que hem tingut un problema, perquè Quim Espinosa, que és el que fa la ràdio, sap que estem fent... Vale. Bueno, igual ho està veient en directe, No crec. Això seria per comprovar Sí, que no ho ho està estarà mirant en veient. directe. Home, estaria bé. Dir, hòstia, Quim, hemos tenido un problema,
A Golfes s'ha trencat alguna cosa. No estan els Mossos d'Esquadra aquí. I ha Han sigut encontrado una drogas. No, digues. Ha vingut la policia que no sé què ha passat. I te'l passo a tu. No, a mi no. Están buscando documentos. Nos piden. No està No està en el directe, no? I li passo al Guàrdia Civil. Que hem tingut vale. Que hem tingut un problema que, por favor. Però, sisplau, que s'ho cregui, Siga en sèrio, va. Vinga, va. No sé si l'agafarà tampoc, No, pero algo de los vecinos o algo. O yo qué sé, que hemos tenido una denuncia. Que no hemos empezado golfas por eso, o algo así. Adi, Kim, ¿qué pasa? ¿qué tienes un momento? Sí. Es que estábamos aquí grabando Golfas y han venido unos vecinos a quejarse y ha venido la policía, te lo paso. Sí, claro. Hola, buenas noches. Buenas noches. Mira, hemos recibido la llamada de unos vecinos de aquí, del edificio donde tenéis ubicada la radio. Bueno, y parece ser que se quejan de que desde hace unos 20 minutos o así hay demasiado ruido que normalmente no ocurre, y que ahora están empezando a sentir bueno, pues la música, o como si hubiese una fiesta en la radio. Yo estoy aquí hablando con los periodistas, ellos dicen que no, pero bueno, claro, a ver, no sé, alguien de los dos no nos está diciendo la verdad, y la verdad que con todo lo que tenemos, los preparativos y tal, de todo lo que viene esta semana, no estamos para tonterías. Claro. ¿Y qué puedo hacer, señor agente? Yo creo que se debería desplazar a la radio. Ujú. Vale. ¿Cuándo? Ahora Estoy en mi casa. ahora mismo podría desplazarse a la radio, ¿o no? No. Pues no quedará otro remedio que desplazar nosotros hacia allí. Vale. ¿Pero para qué Escolta'm, exactamente? espera. ¿Para montar, espera, montar una fiesta o algo? Kim, una cosa, que no pasa nada, pero es que claro, o sea, ha venido Mega Pubilla Hola, y Kim. tal. Bueno, un momento. Ay. ¿Qué hago? ¿Podemos grabar mañana? ¿O qué Mañana y hago? ¿O hago pasado. un tuit o hago alguna cosa para decir que no hacemos programa o qué? Me estás gastando una broma telefónica, ¿no? Se ha pillado, nena, la primera, Madre del Señor. El segundo uno. Es que claro, qué mal todo. Qué buen director que eres, cariño. ¿Cómo? Tú sí que sabes, nen. Tú sí que sabes de A ver, radio. Me llama la Mega Pubilla, le reconozco la voz. A ver, que... ¿Reconoces la voz de Mega Pubilla? de Mega Pubilla. Ah, no, ¿Esto pues qué sí, el es? que estaba hablando era el chico este tan bajo que ha venido de la bota. Al Guàrdia Civil. Pero para aparte- que veas. A mí no me ha sonado nada creíble. Viene O sea, no de me ha Guardia sonado nada Civil y creíble. todo, ¿eh? Seguro que si te hubiera pedido una cita para ir a cenar, me hubieras dicho que sí a mí. Por supuesto. Ay, qué Eso sí, bien. Ay, pero qué- ir a la radio a hablar con la policía, pues no. No. Pero ni aunque fuese la policía de verdad, yo creo que no Tampoco. vendría, No Venga a que- mi casa y ya hablaremos aquí. Vale. Que Venga. tengo mucho lío. Pues muchas gracias, Kim, por todo. Oye, un beso muy fuerte, golfos. Golfo. Gracias, señor director. Adeu. Adeu. Yo he visto que nos ha pillado un Nos poco ha cuando pillado ha dicho rápido. señora Nos ha gente, pillado. digo, joder. Nos ha pillado del todo. En el momento del señor agente ya se reía. ¿A quién podemos llamar? Ah, no sé. ¿A este Roca? Next. ¿Verdad, Adrián? No, que no, estará Al muy alcalde, Pau Ricomà, nos cogerá el teléfono. ¿Pero quién lo llama? Ah, ¿tenéis el teléfono? Pues yo tengo que hablar unas cosillas con él. Yo no sé si el tic, pero ¿y qué le diem? No sé, a ver si me da una cita o una audición para que me ponga una plaza, una rotonda para mí y ya está. Estaria bé, no? Reclamar una rotonda a la Mega Pubilla. Home, una rotonda. Sempre va haver una La rotonda. que sigui més gran, sisplau, de Tarragona. Si no, ho tornem no, a... aquí podem trucar. Vols que torni a intentar amb l'Edu? Tornem a intentar amb l'Edu, a veure, què tal? ¿De qué va l'Edu? ¿Estarà sopant? Voy a mirar la agenda telefónica por si Venga, Edu va. no contesta. Venga, Eduard Virgili. Segundo intento.
Oh. El telèfon que... Està sopant, dormint o no sé què està Jo fent. crec que aquest senyor està al Twitch, eh? I llavors... Y ha dicho, no voy a contestar. I no l'agafa, no, em diuen que no està al Twitch. Alguna possibilitat més? No sé, com no truquem a algun amic per dir-li si es disfressa per Carnaval? No? A veure, aquí podem trucar. Ui, tinc un... És que estoy en directo, La megapulla en La directo. megapulla ella hace un està directo clara. del Que em va directo, ensenyar l'altre eh? dia un amic i estan fent un directe. Doncs mira, ven a saludar, mira, la meva amiga, la Marandela. La Lady Sabana, recordo la Lady Sabana. Lady Sabana... Que és com diu allò, la... Entre Lady Gaga i la sabana africana. La sabana africana, sempre, ella sempre... Bueno, mentre podem pensar una altra possibilitat de broma telefònica, tranquils, que tengo más jueguecitos. Per aquest joc necessito l'ajuda inestimable de l'azafato secreto que tenim. Ai, mare de Déu, senyor. I el joc consisteix, mireu, a veure, azafato, què fas? Una cosa, no, espera, abans de que deixis res. No es val olorar els gots. Per què? Perquè, a veure, separeu-vos dels gots, no els oloreu, sisplau, anem a jugar bé. Azafato, yo quiero que me rellenes el que tenía, porque m'agraden els aromes. Són 4 gots, 2 gots tenen aigua, Saludos als meus fans, no? Saludos a mis fans. És sorpresa. Vale. O sigui, no sabem quants gots tenen aigua. L'altre té ginebra Alexei, que val 4 euros en un supermercado. És Vodka, perdoneu. Cert, 10,45 també ha guanyat la més fresadora. A veure, aquest senyor que anem a destapar su identitat. Ai, estàs competint. Què passa amb el disc 45? Tenim aquí un disc 45 del PSC. És a dir... Vale, el joc consisteix en... Hòstia, és que estan Pedro, plens tots, no? Pedro. Us heu de veure almenys un sorbito Un glob. i heu de dissimular, perquè hem d'adivinar qui té aquest vodka barato. Escolta, jo el tinc fins dalt. Jo també. El puc fer al Sant Hilari? Sí, Després igual em porteu un taxi a casa, s'ha carinyo? de dissimular perquè no, qui se li noti perd, eh? Ah, vale, d'acord. O Sant Hilari o beure una mica. Vinga, Vale, arriba! una, dos, abajo y el centro para adentro. Ja sé qui el té. El tècnic crec que ho ha notat també. Jo també. És l'Adrià perquè està molt vermell. A veure, Arnau, una cosa, Podem tornar a veure i així no fixo mal sí, també? podem tornar a I és que me l'he veure. begut. Mireu Que no a he vist les càmera, cares, no he a vist les càmera que és cares. aquella, eh? Jo me l'he begut. Era aigua del Carme. És que el Toni és descaradíssim, tio. És l'Adrià, perquè està vermell com un tomàquet. Saludos a todos mis fans de Facebook y directo desde Qui Golfas. voteu? Qui és? Puig Golfas. Voto por Adrià. Jo també. Per recomanació de l'Arnau Curto, voto al Toni. Jo també. La meva pulla sí l'he tingut, ha sigut un poquito ràpida, eh? Què tenia? A veure, deixeu-me olorar això, un moment. No hi ha cap senyal que ho fiqui? Pues no olora res, el Toni. A veure, Adri? Jo no puc donar res. Pues no olora res, tampoc, era tot aigua. Qui? Aquest és aigua. Qui tenia? Però A veure, tenia alguna- Zapato, qui tenia? Però jo crec que tenia algunes gotes, eh? Qui tenia? La Jo? mega pulla. Ai, ni bonta! Era aigua del Carme, nena. Se l'ha begut d'un trago. No. I la mega pulla i qui més? I el Toni també o no? Jo? Uy, esto... És d'alta... Aquest és el nivell del programa, No. carinyos? Aquest és el vodka? Que va, això és aigua, eh? Però m'has ficat... Esto no sale ni en los controles de alcoholemia, Una eh? goteta ficat al així. Ella i jo teníem. Collons, pues jo no he dit res. Pues, carinyo, és com si no... Ai, mira. Increïble, eh? Teníem tu i jo, eh? Pues, nena, jo no he notat res. Jo tampoc, eh? Hòstia, i el... Escolta, i el l'azafato aquest ens pot posar una mica d'aromes de Montserrat? Ah, Més sí, aigua, no? una mica Aromes de porta. Montserrat. Hòstia, pues, per mi ha sigut aigua, eh? Ostres, Sí. que malament. Jo, a part, mira que jo li he dit a l'azafato... a mi no em fiquis. Que entri l'azafato. Si no sabeu qui és... Ah, mira, ja se destapa, eh? Ah, no, entra un altre azafato, Es que aquí tenim un munt d'azafatos, vaya. No A veas ver, el presupuesto que tiene esta radio. efectivamente, ¿eh? Tenemos un montón de azafatos preparados para salir en cualquier momento, ¿eh? Y un montón de vodkas de 4 euros. Ah, pero chivejas, portas. És el zorro.
Ah, però se puede decir marcas en la ràdio. Aquí, carinyo, Sí, ara perquè vas a estem passar- esperant que ens patrocinin. Ah. Tapa la marca. Si no, al final m'haurà de patrocinar el PSC, ya que nena, ustedes hago no. las campañas. Gracias. Ya está, gracias. Es un poco 50 sombras de Grey, ¿no? Escolta, carinyo. Aquí entran hombres enmascarados. Quina serietat que teniu aquí a la ràdio, mare de Déu, quin ¿Has nivell. vist? Esto es buenísimo, Pues, ¿eh? per tots els oients de la ràdio, de golfes i dels Twitch, com Bueno, se digui. total, que al final ho teníem tu i jo, ¿eh? l'Edu. Ai, sí. Edu, Ei, Adri. què t'ha agafat en mal moment? No, estava al gimnàs. Ah, ostres! I ara... No sabia que anaves al gimnàs? Bueno, sí, quan el de HIIT, els entrenaments d'alta intensitat. Ah, sí. Escolta, que estava parlant ara amb una xica que, com que aquesta setmana fem el tema del carnaval i està amb moltes ganes de... Diu que te coneix molt, que no sé de què et coneix, espera que te la passo. Ai, espera que no arribo. Hola, carinyo, com estàs? Hòstia, amb qui parlo? Pues mira, amb una senyoreta una mica madureta, però bona persona, eh? Em dic Maria Lluïsa per les amigues, coneguda com la Mega Pubilla. Escolta, que jo volia demanar que si podríem fer un sopar, així, una cita ciegas. Com? Tener una cita ciegas. Si un sopar, no sé, podríem anar al McDonald's, que és baratet, i així, com que tu ets més jove que jo, pues, pots pagar tu. Estic descol·locat ara, no sé de què va tot això. Pues que jo et segueixo per Instagram, per Facebook, t'escolto molt, i esclar, m'he enamorat de tu, i llavors m'agradaria tenir unes cites cegues, però esclar, jo crec que el McDonald's seria el millor lloc perquè no ens reconegui ningú, saps? Sí, clar, i tant. I llavors he pensat, doncs mira, escolta, li conto una mica la barbeta amb el nen i dic, que el trucaries, a veure si l'Eduard vol fer un superet, així, en plan, que no ens vegi ningú. Eso és un sí o és un no? Això és que ara mateix no sé l'Adrià en quina... Escolta, només, escolta, al gimnàs quanta estona estàs? Ai, ara una hora m'hi he estat. Ara has estat una hora. I què t'has dutxat quan has sortit? No, encara no m'he dutxat, ara cap a casa em dutxo. Ah, pensava que et dutxaves al... doncs mira, saps què? Jo tinc un xalet aquí a Móra d'Ebre, I si vols... Sí, jo tinc limusina, jo tinc limusina, jo et porto i et torno. Vens a casa, et dutxes, et preparo el sopar mentre et dutxes i després patem la xerrada. Bueno, carinyo, que esto és una broma telefònica, nen, que te conèixer sí que em puc conèixer, Soc la Mega Pubilla coneguda arreu del món, expresentadora de la gala de Disfressador 2020, Estic viva. Estic viva, he passat la pandèmia i ho he passat tot, nen. Doncs l'Adrià que està de la faràndula i li agrada tot això del carnaval perquè no ve un dia a l'estudi i fem gresca el divendres, per exemple, que serà... Doncs mira, no sé si tindré temps divendres, però bueno, és que estem directament, estem a golfes i t'estem trucant en directe. Albert Virgili, què tal? Com estàs? Albert Virgili, com estàs? Molt bé, molt bé. Clar, com no vens a golfes, dic, doncs et truquem, ja que no vens. Com que no vinc a golfes? Però si hi havia el compromís de que em truquessin... Algun dia, sí, efectivament. Que em convidessin i jo encara espero. Pues escolta, fem un sopar romàntic. Home, jo crec que... Ja ho hem de fer. Ja, Eduard, et compromets després del gimnàs? A venir a golfes un dia o... Sí, a golfes i farem un sopar romàntic. Jo portaré un sopar. Efectivament. Jo és que el sopar romàntic potser m'estiran de les orelles. Per què? Per què? Que tens nòvia. Home, perquè anar de sopar romàntic potser a casa em diran alguna cosa, Però tens no nòvia? pateixis, que tens parella. Sí. No pateixis, jo no sóc gelosa, jo m'ho menjo tot. Lo del plat, que no me'l pensi la gent. Bueno, ara hem pillat... L'hem pillat malament, l'Eduard deshidratat, Eduard? És que m'heu enganxat descol·locat, perquè és que, a més, jo sentia el telèfon que va sonant a la motxilla. I a la primera no n'he fet cas. A la segona trucada que he tingut, dic, ostres, alguna cosa ha passat, greu passa amb tanta insistència que truquin de la ràdio. I dic, ara tornaré la trucada i vaja, ja he vist que us ho passeu molt bé, no? Alguna cosa passava, clar, alguna cosa passava. Mira, és que tenim aquí un guàrdia civil i tot. Hola. Hola. Bona nit, com estàs? Molt bé, jo espectacular, com sempre. Com els tonis. Uns que m'han ensenyat els tonis, sí. Ah, mira,
Escúchame una cosa, esto de tener relaciones extramatrimoniales está bien, pero que no se entere tu mujer. Si quieres un día quedamos y ya te explico. Por la ràdio. Però és que jo no els tinc, No ho fotem, ara. Que no se puede decir, claro, ya. Tranquilo, que no... No ho ha escoltat ningú. A veure, el passo amb l'Adrià Requesens, si et vol dir alguna cosa més. Sí. Sí, por favor, perquè... Ja veus que ens enreden aquí a golfes, Edu? Sí, trobo que sí. Esteu molt distrets. A més, us va la... Estem en plena festa de Carnaval. Mira tu. Ja m'ho penso, això. Ja m'ho penso. I si hi ha Carnaval, allí ets tu. Allí sóc jo, no falto. No pot ser d'una altra manera, no? Bueno, Edu... Molt bé, Adrià Requesens, ja parlarem, tu i jo, d'acord? Sí. A final de mes ho trobaràs, carinyo. Molt bé, Edu. Et deixem dutxar. Que vagi molt bé. Venga, dúchate, hombre. Esas espiras. ¿Os habéis fijado que Edu, en el momento que se ha enterado que estaba en directo en Golfas, ha puesto voz radiofónica? Sí. Estaba ya preparado, Però al final reia molt, reia molt. No deia ni que sí ni que no, reia molt, Li ha agradat sobretot al restaurant McDonald's. És que és molt romàntic. Després del gimnàs al McDonald's. Eduard Virgili anant al gimnàs, espectacular. Has vist? vist? Jo també vaig. Sí? Sí, me poso una cadira, em llegeixo l'ola i veo los chulos pasar. El Guàrdia Civil també està fora, Sí. Mira, cuidado. A ver, enseña sus pectorales. Striptease. Venga. Pero con Ponme música, Arnau. Música de ¿Tenemos música? Espera, hemos pillado desprevenido. Desprevingut, sí. Pretty Woman. Ole, Puja-li la càmera, que no saludeu. Con el Arriba, Alexei. arriba. Patrocina Alexei. Vodka de tu calidad. Ale. Esos músculos de la... Mira la tableta, Mira quina tableta, La tableta. Venga, ahora el pantalón. Sí, nena, que ens alegrarem la nit, nena? Venga, va. del cuerpo al Sí, final. per ser tan petitona tens molt cervell, tu, S'ha depilat, els guàrdies Sí, és civils. veritat, Ai, bueno. Viva la Bueno, viva la... Benemérita. Saludos a los amigos de la Guardia Civil, Saludos, sí. Que Un no montón estén en la de- rotonda de seguridad. Cualquier parecido con la realidad es pura coincidencia. Un montón de saludos. Bueno, a veure, l'últim juevesito que tinc, Jueguecito. és, a veure, qui sap ballar de vosaltres millor? Nena, ens hem de posar a ballar, jo. Una miqueta. Que vinc de l'osteòpata. Indiscutiblemente yo creo que Megapubilla es la que debe saber. A mí si me pones unas escaleras, una alfombra roja, yo bailo. O Adrià Requesens també és expert en TikToks. Ah, yo això sí que ho he vist, Esto lo sigo por las redes sociales, Pues- Jo vull que fem un ball fem aquí un rapidet. TikTok? Un TikTok. Fem Un ball de TikTok aquí ràpid. Però un ball d'estos ràpidos, així... Pim pam pum. Ah, Sí. perquè ens ensenyaràs allà, no? Sí. Adrià, Jo. sí, te l'has d'inventar tu i elegir tu la cançó. I el gravem aquí ja. Però pim pam Va. pum. Pim, pam, Quina, pum. quina cançó? I ens posem drets? La que vulguis. Ah, jo? La cançó Sí. que jo vulgui? La que Bueno, tu però- diguis, l'Arnau la busca i la fica. Però Posem TikTok. això és així. Jo què sé, fem la del Carnaval de l'any passat. Vinga, va. Venga, va. Va, ¿por qué no? Claro que sí. Ui, mare. Maluma. L'Arnau dient, quina és? Gràcies. Quina La és? Maluma de Carnaval. Maluma baby. L'estribillo. I quina- els passos... No sé si me'n recordo, els passos, els van fer, te'n No, recordes? sí, però bueno, ja n'ha A passat veure, un any. anem a repetir. Bueno, un any. Han passat quasi 2 anys, amb la pandèmia. veritat, és veritat. No hay que sufrir. A ver. Que... A ver, que el Guardia Civil no se entera, va. Vale, va. Com és? Era. Uy, No hay que sufrir, no hay que... que llorar. que La vida es una y es un carnaval. Lo No malo se se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval. Ya está. Freestyle, ahí en ese momento ya freestyle, ¿no? Muy bien. Bueno, us en recordeu? Sí. Pues mira, ahora que l'ha dicho una miqueta sí que me'n recordo fa 2 Venga, anys, va. Jo amb la Me tonteria. encanta esta imagen con el gato del Ricomán, el Alexei increíble, Vodka Alexei. Bona marca, La ràdio 4 té euros, localitat, Això és para lavar los platos. Sí? Vale, pues la pots ficar, Arnau, i gravem ja, no? Però ens aixequem Va. una mica o no? Vinga. A mi no Ens se'm aixequem. notarà molt si m'aixeco, però bueno. Ah, però esclar, no sentirem la música. Ah, sí, la música, sí. Ui, mare de Déu, senyor. Nena, l'artrosis. Però no escoltem res, Arnau, no? Ah, que hay intro y todo. Te enseñaré a volar, ya no habrá mal de amores,
Levanta ya tu mano que vinimos a gozar. No hay que sufrir, no hay que llorar. La vida es una y es un carnaval. Lo malo se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval. Freestyle. Me encanta como la tibia, ole, arriba. Vinga, Tarragona! Molt bé. Viva el Carnaval de Tarragona, Cuidao que aquest, el Azafato de Disc 45 diu que vol venir aquí Que i venga, ensenyar-nos que com venga. es balla Volem perquè veure. s'ha criticat. Que entre l'Azafato. Entra, Azafato, que estic seca, nena. Que nos sirva un poco. Te topa la barba, que sí. A ver, què critiques al nostre ball? Hola. Us falta una mica de cadera. Escolta, perquè jo presentés la gala de 2020, nen, i disc 40... I vam guanyar el 45. I vam guanyar vosaltres. I a sobre li pregunto a una de les companyes, li dic, tu què creus quin color serà el color favorit? I anàvem del mateix color. Sabeu que jo em vaig fer la prova de vestuari sense haver conegut a ningú? Sí? Sí, però no sé si has vist la foto finish. No. El color que ells portaven era molt semblant al vestit que jo portava a la presentació final del premi. Tongo, No, tongo no va ser, perquè jo no soc de jugar, Albert, però has vingut a ballar. No, clar, balla, Sí, balla. yo creo que ya que lo tenemos aquí debería hacer una demostración. Vale, pues una altra cançó de carnaval de reggaeton, no? Sí, la que vulgueu. Venga. La primera que surti, va. Vinga. O una de, la Pues que de no Dani escolta. Romero. Jo, sí, Pues la que de no Romero. escolta. Dani Romero. Ai, per què no posem a Qui? a nuestro Carles, chavalito? el Carles. Ah, hòstia, el reggaetón del chavalito, el I Dani tant. per aquí, el chavalito de golfas. Tu, reggaetón. Jo reggaeton. Jo Efectivament. perreo. Mira, Va, ballem el... Purir. els tenim o no, Arnau? L'està buscant, pobret. És ràpid, però tampoc tant, carinyo, eh? No. Bueno, això a vegades està bé, eh? Sí, no? No Quina hi ha la- que disparar molt, no? Perquè va lent, així. Ah, com que valent el DJ? Va, que el tenim. La tenemos. Escolta-la. No, posa-te'l, carinyo. No. Póntelos. No escucha nada, tío. Tu chavalito, Easy music. avorrit a casa, no tinc massa a fer pel barri. Pujo la part alta per veure si hi ha xivarri. Jo un collons aparco, no pillo ni zona verda. Crec que veig un lloc que no són patines la merda. Acaba pues fins a la font des de la diputació. Si conec la situació, no sé com soc tan huevos. No hi ha taulats de dasos, pel cau en queda un rato. Ara he de fer un cubat a la puta cua del 4. Ara sí que estem, comença l'acció. El xerif ja té controlada la situació. Nena, tu tens foc, has vingut caminant. Es nota perquè tens un burri romà. Burri romà, burri romà. Camina per Tarragona i posa un burri romà. Burri romà, burri romà. Camina per Tarragona i posa un burri romà. I és que no sé què em passa, potser és que ja vaig molt taja, vull seguir-te fins Visca el Carnaval de Tarragona! Segurata. Nena, jo vull estar dins teu, com el cementiri i les navalles. Vull follar l'amfiteatre, com els galls als 70. Nena, jo vull estar dins teu, com el cementiri i les navalles. Toca meter en la cárcel al guardia civil, que no baila. El guardia civil tiene que ir a la cárcel, que no baila. Ay, que se nos sube encima de la mesa y todo. No, yo estaba mirando esto, no me vais a hacer bailar. Yo estaba mirando esto desde lejos. Desde lejos, dice. Y desde luego que esto tiene delito, ¿eh? Sí, desde lejos, sempre que siguis molt català, tu m'aquest lejos. Aquel lejos. Arriba España. Arriba España, man que pierda. Desde lejos parecía que estabais cometiendo un delito de lo mal que bailáis. De lo La mal verdad es que bailáis. sí, pero bueno, lo Mira, es lo que... importante es el humor y el carnaval, Lo cariño. importante es participar. Y participar, Sí, ¿eh? efectivamente. Me gusta sobre todo el Intentarlo. guión de este programa, Lo ¿eh? importante no es ganar, es ganar. Como las Misses. Efectivamente. Yo he venido a representar Tarragona. Gracias. De Tarragona. No l'he vist, cap menys Són botes. Y me da igual. No, Gracias. bien. Sí, gracias. Gracias. Bueno, a veure, hem acabat amb els jueguecitos, però clar, jo Hi ha vull premi?
No ho sé, hi ha Quin premi. pressupost Tenim teniu? La veritat és que el pressupost, si Mega Pubilla, si vols enviar un missatge al Quim Espinosa, El Quim Espinosa? que és el jefe, Ah. que no pague. Hola, carinyo, què tal? Bona nit. Pues, m'han tratat molt bé aquesta jovenalla d'aquí de Tarragona, aquesta petita coseta que tens aquí, tan mona. Així és que una mica de pressupost per una mica de càtering pels convidats, una mica de barra lliure, no sé. O després ens anem tots al tòtem, a ballar una mica. Gràcies, barra lliure, tot Barra Cristian lliure. Comte, te quiero. O l'alquimista, el zapato va molt al alquimista també, que ahí nos encontramos siempre. Vale, una cosa, alguna vegada heu sigut alguna comparsa? Jo de Tarragona Bueno, no. jo entenc que colla la bota, sí. Jo de clar. Tarragona no. He estat a comparses, però no a Tarragona. Tarragona no. Adri? Jo no. Alguna vegada heu sigut presentadors de... Sí. Home, és que No, tu pero- sabes un poco delito, ¿eh? No, pero os explicaré una curiosidad. La Colla La Bota ¿Sí? participó un año en La Disfresador. ¿Qué dices? Sí, y nunca más volvió a participar. Y De ya hecho, está ahí, no, no les lo vi no les dejaron participar más. O sea, ahora no lo sé si nos dejarían, pero hubo varios años de veto a la Colla La Bota Ostras. Però tan fort me la van dir, Bueno, alguna cosa hicieron, sí, con los toreros y los toros y tal, y Ai. enseñaron un poco Es el que yo creo culete. És que els Sí. inicis de la disfressadora són molt diferents ara. Jo he vist vídeos perquè em vaig buscar informació, em van passar la informació i em vaig al·lucinar dels Del muntatges canvi. del canvi. També vaig al·lucinar arribant a l'atac i que vegin de pujar aquelles estructures més alt que aquesta paret. Hòstia, sí, I de la eh? manera que lo hacen, dic que algun dia algú es matarà, perquè mare de Déu, aquelles Sí. estructures que pesen tant. Però bueno, és molt professional i crec que és els millors carnavals que hi ha a I Catalunya. la disfressador tornarà. Sí, esperem que sí, Tornarà, jo no? tinc moltes ganes. Jo aniré de públic l'any que ve perquè no pot Segur, ser... igual... No ho sé, és que no ho sé, perquè és que tot és... Igual tot... és sorpresa i És que clar, si tornes a sorpresa presentar, tornarà a caure la gorda. Cuidado, No, però estic molt contenta i estic molt contenta de l'organització que pensés en mi i sobretot el tracte que vaig tindre de les comparses. A més, hi havia una germanor que em van cuidar com una reina. Que Una bé. reina. Adrià Requesens, i mai t'has plantejat formar part de ninguna comparsa? Sí, m'ho he plantejat, però no seria gaire... Just, no? Clar, estàs en todo, clar, no series... Però mai, Ni has Però tingut llavors, res. si l'Adrià participés, no tindríem... No podria retransmetre. No tindríem la veu Claro. oficial de Tarragona. Seria complicat. Efectivament. Seria I no tens complicat. ninguna preferida? No. No ho La pot tinc, no dir, diré. no ho pot dir. És que el pots amb compromís. És que és molt dolent. Clar, és que això és així, s'ha de dir. Jo crec que... No, però jo soc molt de la sàtira, Bueno, ja ho sabeu, aquí a Golfa... Efectivament, sàtira. Jo, Colla la Bota i la Murga m'acaben molt bé. Jo em o sigui, jo aniria a aquelles, perquè van amb la cervesa a la mà, preocupades. Preocupades No. de la Eso no vida. sé si eso. Sí, sí, és així. Bueno, un poco sí. Un poco sí, efectivamente sí. Per això aquest carnaval estic contenta. Per què? Home, perquè... Ah. El seu regnat, que per cert, ho diré. Bueno, és que només m'he apuntat a la festa, Laura Rovira, Ella los que está en las actos fiestas. de carnaval. Només m'he apuntat a la festa, però divendres plaça Corsini, fi de la Farra de Sinots, anteriorment, abans Farra de Sinots. Farra Què fareu a de la Farra de Sinots? Que jo li he dit, jo quiero ir. Yo quiero ir. La Farra dels Ninots, una ruta etnogastronòmica, un correbars per la part alta. La patata chips, la Ja tinc gastronomia, ganes cabra. d'aquesta currua. Quina hora? A hora? Hem de saber que l'hora. A les 8:30 comença el tòtem. Hòstia, A las 8:30 empieza en el tótem. Y a partir de ahí vamos siguiendo a la charanga Los Mataos. Los mataos, Los maravillosos. Mataos, por toda la parte alta, Hacemos 5 o 6 paradas, incluido un tal de pizza para que, para que se siente el estómago, y acabamos la farra en Plaza Corsini, Hostia, que pues- amenaza con convertirse en la plaza del carnaval, quizás, ¿no? Cuidado, Home, mira, està... Amb els ninot i la ninota, que a veure com acaben. Quemaos. Vamos paseando al ninot y la ninota del carnaval. ¿Acabarán quemados? Aquí Ah, obviamente un se año. quema mucho containers, El dimarts. Un año los tuvieron que reparar de urgencia el sábado por la mañana para que pudieran salir la rúa por la tarde. Sí, sí, sí. ¿Y qué más? Colla la Bota, ¿qué más tenéis? Va. ¿Qué más tenemos? El sábado El de carnaval. sabadete. El sábado tenemos... Sábado, sabadete. cuidado. Sábado, sabadete, cuidado. Mucha fiesta y mucha... Tenemos ajete. esa rúa conjunta con Disc 45 y Colors Fantasy que no dejará indiferente a nadie. Sobre todo, fijaros muy bien en el traje del rey y la concubina,
que quieren dar alguna sorpresa. Yo creo que nadie espera que el rey y la concubina de la Colla la Bota lleven ese tipo de vestuario. ¿Pero el vestuario lo veremos también el día de la entrada del rey y la reina o será diferente? Podréis ver alguna cosa a la entrada del rei i la reina. Alguna cosa, cuidado. És que m'agrada molt, saps que m'agrada molt el carnaval per la intriga Sí, aquesta, perquè tots s'ho guarden molt, Tots s'ho guarden molt. És com... I a part, Adri... Hi ha pregó, no, el dimecres, també? Hi ha pregó. Al principi, Adri, et costava que diguessin de què anaven, Sí, és veritat. Els primers anys eren molt reticents a desvetllar la temàtica. I després va anar aconseguint que l'aniguessin dient, també per ells millor, perquè es donava que repetien. Clar, exacte. Sí. Està molt bé. Hi havia molt de secretisme. I la novetat és, perquè l'Adrià ha vingut amb una màscara, és el ball de màscares, no? El ball de màscares. Això que jo volia que l'Adrià el critiqués, però al final, com l'han invitat, no lo va criticar. Bueno, no és que m'hagin convidat. T'han convidat a tu i a mi no. ¿Qué os parece si enviamos? Quemamos el Carnaval de Tarragona. ¿Qué os Voy a hacer un boicot. Ball de màscares, que serà enguany aquesta mascarada, doncs... Dress code, a la Casa Miret. Sí. ¿Qué os parece si enviamos un audio al grupo de responsables de las comparsas de carnaval? Por supuesto. Eso me gusta, eso Audio me gusta mucho. ¿Qué le decimos? ¿A quién le enviamos? Lo enviáis a todas. Mira, a 42 responsables de las diferentes Pues venga, comparsas. 42 y por el culo te la hinco. Venga, Pubilla primera. Vengo. Pero, Si vengo. sí. És àudio. Me levanto. Aquí estás. Hola, bona nit a totes les comparses de Tarragona. La tieta, la Maria Lluïsa, la Mega Pubilla, us desitja un bon carnaval. I gràcies per no convidar-me a la festa. Fins una altra. Hola, ¿qué tal, Laura la Golfa? A mí no me interesa en la fiesta esta de máscaras. Lo que sí que me interesa es el don del Sinots, ¿no? La farra de Sinots, cerveza y tal. Gracias. El dissabte també m'interessa tot de farra i cervesa. Gràcies. I jo soc l'Adrià Requesens, que des de Golfes us desitjo un molt bon carnaval a totes les comparses, agrair-vos un any més tota la predisposició aquí a la ràdio amb cobertura carnaval i que tingueu molt bon carnaval, que segur que serà així. Ens veiem el dimecres també a la festa de màscares. Bueno, responsables de comparsa, soy Tony de Colla la Bota, ya lo sabréis porque algunos me tenéis guardados, otros seguramente no en la agenda del Te van a borrar. Fuerte. Estamos aquí en Golfas en directo con la Mega Pubilla, con Laura Rovira y con Adrià Requesens y nada, os mandamos un besito muy fuerte y que visca el carnaval de Tarragona. ¡Visca el carnaval! Como los sordos, así. Así. Audio enviado, a ver si de aquí a que enviado. acabemos... Pero queremos ver las reacciones. Atenció. Jo crec que diran, deixeu-nos en pau, que ens falta acabar la carrossa, que ens falta acabar això. Una cosa, abans d'acabar. Com veieu l'any que ve comparsa Golfes? Ostres. Cuidado, Reina, jo? Reina, tu? Efectivament, perquè... Ja me la faig jo. No, perquè jo estaré baix bevent, vull dir, si puc jo puc... Pues mira, entre jo i l'Adrià ho manegem tot. M'agrada, como capitanes de... Así no te tienes que mojar por Así no se tiene que mojar por ninguna comparsa. Jo la concubina, que soc molt jove... No, rei i reina. Clar, rei i reina, és igual. M'encanta. Però guaieu o què? Sponsors, Estrella d'Am. Home, per favor, si ens podeu ja patrocinar... O Totem també estaria molt bé com a patrocinador, també. Tot el que sigui alcohol i festa estaria bé. Pues mira, jo per mi, jo m'apunto. Cuidado, això queda gravat, Mega Pubilla? Tot és posar-s'hi. Tot és començar. I si no, a la Baixada del Pajarito, que aquest any no hi ha. Oh, que xulo, gràcies. Diu Laura de Som i Serem. Laura, ¿nos estás viendo? Gracias, qué buena persona, Laura. Qué nombre más bonito tienes. Ay, qué bonito. Qué bonito. Sí. Som i Serem, gran comparsa. Sí. No hay muchos amigos aquí de Som i Serem perquè no he tingut una reacció. No, jo no soc, com que no soc de cap, jo no puc tindre cap reacció. Sí, además, bueno, pensar que, claro, la Colla la Bota no reinamos con todos, pero los sufrimos a todos, ¿no? Los queremos a todos, porque compartimos con ellos toda la parte tradicional del carnaval año tras año durante 37 años, o sea que hemos compartido 37 años, con todo. És molta. Yo no había nacido cuando nació la Colla la Bota. Que és bonica la cultura. Pero dejo aquí el dato. Que és bonica la germanor, que és bonica Tarragona, que és bonica... A veure si el carnaval és millor. I per això estic contenta que s'hagi seguit confiant i apostant perquè es faci carnaval. D'una manera o una altra, però que no s'hagi tret. Està molt bé perquè necessitàvem com a respir per tothom, sobretot les comparses que l'any passat es van quedar així amb les ganes, en plena pandèmia. Va ser molt trist tot com va acabar l'any 2020, però crec que és com un pas positiu
a la cultura i un pas positiu per a les persones, per la salut mental, com tots diem, perquè tots ens hem trobat com tancats a casa. Jo mateix feia directes a casa meva sola. Feia directes... No, és veritat, jo visc a la Pobla de Montornès fa 7 anys i jo tinc un balconet, posava els 2 altaveus i feia espectacles i només tinc 2 veïns al costat i només passaven els cotxes, pitaven els cotxes veritat, i això. Sí. Però és que és la manera o sigui, les persones que ens dediquem al món de l'art era la manera d'intentar animar la gent que estava a casa seva. Jo em vaig trobar en plena... Va ser just agafar vacances i plena pandèmia i vaig dir, hem de canviar el xip, hem de motivar això. Dec unes quantes paelles. Vaig fer diversos bingos i debo paelles, però ja les haremos. No passa Farem una conjunta. I que ojalà l'any que ve torni el carnaval com ha de tornar. I tant, que torni a lo grande. Tarragona ha de Sí, vosotros reinando. Sí, nosotros reinando, porque claro, esto puede ser un desastre. No. Yo creo que la gente, como bien decía Megapulla, lo necesita ya. O sea, no es que lo quiera, es que lo necesitamos todos i totes. Efectivament, i mira, ara mateix la Gala Drac, es van vendre les entrades amb res. La gent té ganes. Això és una cosa que està passant enguany. Van sortir les entrades del Ball de Màscares en 2 o 3 dies exaurides. Van sortir les entrades de Drac i en poques hores exaurides. Fins i tot la Ferrars-i-Nots, que normalment no tenia tant de públic enguany, estem al borde de tancar inscripcions. Sí que demanem no mostra que la gent té ganes. Té ganes però que ho facin amb precaució. Sí, condona y que utilizar siempre. Sí, condón sí, porque claro, después, claro... Condón. Sí, sempre con condón, por favor. Vale, abans d'acabar, avui és un programa especial, no és una entrevista ni entrevistada com a tal, però jo us vull fer la pregunta igual. Aquí a Golfes tenim la costum de que el convidat que ve fa una pregunta pel següent. Val? Llavors, l'anterior va ser Didac Nadal, de Junts per Tarragona, un gran entrevistador, súper divertido, que ens va fer aquesta pregunta, molt divertida també. Aviam. Que si sou més de gats o de gossos. Jo ho sento molt. Jo sóc de gos perquè tinc una gosseta que es diu Lola i que la vaig adoptar. Sí, em va arribar a les meves mans i que visqui tota temps. És la meva nena, és la meva princesa. Si tothom em diu, ai, com pots ser tu tan gran i ella tan petitona? És petitona, pesa 3 quilets només. És Lola, és una barreja de Yorkshire amb Chihuahua. Ah, clar, molt petiteta. Però té mala folla, Pues yo soy más de perros también, porque yo no tengo ni perro ni gato, pero tengo un loro. Cuidado, loro. Y ahora os voy a decir por qué. Dicen que tienen el mismo carácter que los gatos, lo único que los loros hablan y los gatos no. Bueno, los loros repiten, no hablan, repiten lo que escuchan. Y no me quiere. Soy el que le paga la comida y el que lo mantiene y no me quiere. Entonces digo, pues si esto es como un gato, pues los perros. Efectivamente, los perros. Adrià Recasel. Jo de gossos perquè també tinc una gossa. Efectivamente, jo també tinc una gossa. Però bueno, som animalistes. Animalistes a tope, clar que sí. Amor als animals. Llavors, ara m'heu de plantejar cadascun, perquè així tinc 3, una pregunta pel següent convidat o convidada que no us diré qui és. No ens pots donar una pista? Impossible. Ai. Porque no lo sabe. Claro. No, ho sé, aquesta vegada ho sé, cuidado que aquesta vegada ho sé. És Maria Teresa Campos, la que ve? Ojalà. T'imagines la Maria Teresa Ojalà, Tarragona? fantasia pura. Us diré una pista, és una dona. És una dona. Llavors, mentre us aneu pensant, també us aneu pensant un alegato final que hemos de fer cadascun de visca el Carnaval de Tarragona y con esto ya acabamos. Con esto y un bizcocho hasta mañana a las 8. Vale. Pues vinga, jo vaig bevent cervesa mentre penseu. És una dona, no? És una dona. Jo diria que si és més d'estofat o de menjar ràpid. Això és una dicotomia. Molt bé, però sin segundes, no? No, menjar ràpid és en plan no cocino nada o soc de olla. Molt bé, de olla, donde... Pongas la olla, no pongas la otra cosa, nena. Efectivamente. És carnaval, podem dir disbarats, però no tots. I bueno, a Golfes podem dir lo que sea, polla, coño i tot lo que sea, que no, carinyo, perquè hi ha nens, i a mi m'agrada molt educada. Els nens saben més que nosaltres, vaya. A ver, Guardia Civil, lo que dice. Ay, me has pillado ahora, Cuidado, me has pillado ahí. Venga, va. Venga, atención. Se tiene que mojar, ¿no? Va a decir, sí, mojar. ¿Más de la Guardia Civil o de los Mossos d'Esquadra? ¡Ole! Muy bien, me m'ha agradat. Está guay esta pregunta, está guay, ¿eh? Arriba. Zas. Como sea de la CUP dirá, no, ninguna.
A veure, has copiat alguna vegada en un examen? Oh! No, puede ser, perquè clar, Adrià Recadent se ve cosas. És que jo sé que sé qui ve. Claro, es que Adrià Recadent tiene ahí ¡Qué malo! información privilegiada. No puede ser. No puede Bueno, ser. hay que muestras preguntas. Megapubilla, Toni Garcia, Guàrdia Civil de Acoll a la Bota, Adrià Recasens, veu, essència, cor del Carnaval i de Radio Ciutat. És vuestro momento, com sempre dic, Espanya és vuestra. Acomiadeu el programa fent com un mini alegato final de Visca el Carnaval. Ah, no. Home, no, 30 segons, si pot ser, Jo només vull agrair aquí, ja que tinc aquest micròfon de golfes, a tota la gent que va apostar per mi per presentar la Disfressa d'Or del 2020. Per mi ha sigut una experiència única, irrepetible, espero que es repeteixi, però després de conèixer interiorment el Carnaval de Catalunya, crec que és el millor Carnaval del món. I crec que s'ha de lluitar pel Carnaval de Tarragona. Pues, jo vull dir que estic molt content de que el Carnaval de Tarragona es duia a terme enguany i a més crec que, i estic content i emocionat de que la sàtira i la ploma, que sempre havia hagut com una mica de confrontació, enguany no, la sàtira i la ploma governaran junts la ciutat durant el Carnaval, regnaran junts la ciutat i això serà un hito històric, a més seran el rei i la concubina de la postpandèmia i crec que això és molt important. I només un missatget a la gent de Reus, per fi podreu veure de primera mà el que és un carnaval de veritat i no allò que me l'anomeneu carnaval a Reus. Ai, ja l'havia de fotre, tu. Ya no puedo volver a Reus, ¿no? ¿Sabéis? Otro sitio al que no podemos Però volver. qui vol anar a Reus? Carinyo, jo treballo a Reus. Da igual. Ole. Doncs jo agrairé a tota la gent que ens segueix al Carnaval i a totes les comparses per tot el seu esforç i dedicació cada any per fer que el Carnaval de Tarragona, com deia Megapubilla, doncs sigui el millor Carnaval del món, que no fa falta fixar-nos, com moltes vegades fem, en el costat, sinó el que tenim aquí, i sobretot en aquest sentit també que s'aposti molt més pel Carnaval de Tarragona i les comparses, perquè l'esforç que fan són seu i elles per si soles fan que estigui al nivell que està, però que a vegades també falta una empenta per a que pugui ser així. Ole, un aplauso. Ole, Un aplauso ole, para ole. nosotros, claro que sí, un aplauso, I Senyor alcalde, faci el favor de fer més cultura. I mireu Golfes i Radio Ciutat, medicina para el cuore. M'agraden las dos cosas. Recoman más cultura, más golfas. Más Efectivament, golfes. efectivament. Jo us vull agrair a Megapubilla, a Toni i a l'Adrià que sigueu aquí. Crec que per mi era la millor manera de fer un carnaval, de fer una festa aquí dins de l'estudi. I bueno, cuidado, que jo vull que torneu. D'alguna forma, que esta solo es la primera vez. Aquí heu ficat la puteta. Jo vull que d'alguna forma torneu alguna altra vegada. O sea, ya formamos parte de la familia Golfas, ya nos tienen la agenda del teléfono. Ai, mare de Déu senyor. Pues jo encantadíssima, Efectivament, carinyo. efectivament. Encantadíssima. I res, jo crec que la millor manera d'acomiadar aquest programa és si ens fiques una cançó de Carnaval i ballar i quan vulgui l'Arnau Cortar. I ja està. Així que fiques la Vinga, musiquita visca el Carnaval de i- Tarragona. Cuidao que Visca. el vodka s'ha d'acabar, Mira. Basta, mi niña, ya no llores. Olvida los temores y abraza. Sí, clar que sí. Más cerveza. Ai, aigües, aromes de Montserrat. Bueno, los dos zapatos, si quieren traer el otro también. Toma fuerte mi mano, te enseñaré a volar. Ya no habrá mal de amor. Arnau Furto, entra. Tiempos mejores. Levanta ya tu mano, que vinimos a gozar. No hay que sufrir, no hay que llorar. La vida es Una copa aquí, que se feo. lo malo se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval. No hay que sufrir, no hay que llorar. La vida es una y es un carnaval. Lo malo se irá, todo pasará. La vida es una y es un carnaval. Pa' que quiera mamacita, si así no se ve tan bonita. Déjeme probar esa boquita, yo le aseguro que de una se le quita. Y vamos donde tú quieras. Gràcies, Tarragona.